primer de tot manifestem-vos que estic encantat de la convidada, del museu, de la feina que hem fet, amb la Teresa, amb la comissària, amb la Necana i amb tot l'equip humà d'aquesta casa. Què hem procurat fer? Bueno, dotar l'espai, que és un espai especial dins d'un museu, amb unes característiques arquitectòniques, etc., d'una teatralitat que necessitàvem per explicar el contingut d'aquesta mostra. Aquesta mostra, com s'ha fet, sectoritza o crea distints mons al redor de l'obra de la Teresa per explicar el món de l'artista i tot aquest procés creatiu durant tots aquests anys, i el repte era dotar aquest espai i aquests mons d'una teatralitat integral per exposar bé les obres i en el mateix temps una teatralitat o un discurs connectat entre elles per fer la visita de l'usuari o l'espectador agradable, suggerent, ben il·luminada, posant en valor els materials, que tenim multitud de materials en l'obra de la Teresa, i fer tot això que fos un tot dins d'un continent, que és aquest museu tan fantàstic, i que en el mateix temps destaqués l'obra que estem exposant. Quins han estat els reptes? Com vos he dit, l'il·luminació, els fons, perquè hi ha obra que queda molt millor de la Teresa des del meu punt de vista, i també és l'artista i la comissària, amb fons negre que amb fons blanc, llums càlids, llums freds, llums vermells, exposar bé les coses no sempre penjades, a vegades separades de la paret, ben il·luminades o en jocs d'ombres, perquè la Teresa a vegades juga en la penumbra i ens dona molta informació en la penumbra i amb els reflexos que fan les seves peces. I tot aquest repte era que des del moment que l'espectador passa per la porta de l'exposició vegi el suggeriment de distints mons i comenci a explorar aquesta mostra.